Avui toca el torn a l'esport més clàssic de tots, que és córrer. Segur que tots el practiqueu. Moltíssima gent s'ha posat a fer esport practicant precisament l'exercici de córrer. Però correu bé? Sabeu quina és la tècnica de córrer? Anem a veure-ho avui, Albert Rivera. Marc, bona tarda. Bona tarda. Venim a córrer, però s'ha de córrer bé. Llavors hem entrat a Arran de Terra perquè aquí ensenyeu a córrer a part d'entrenar la gent. Què vol dir aprendre a córrer? Córrer és una cosa que ja sabem fer, no? Això és el que ens pensem i et diria que sí, quasi tothom pot córrer. El que passa és que córrer bé, com qualsevol altra activitat, com podria ser un altre esport, tennis, ciclisme, tot sempre es pot millorar i sempre es pot aprendre com fer-ho de la millor manera possible. Què és córrer bé? Córrer bé seria intentar realitzar l'esport de córrer de la forma més eficient possible. Intentant gestionar tots aquests impactes que tenim contra el terra d'una forma el més eficient, el més lleugera possible, per intentar que no ens fem mal. On ens podríem fer mal? Se m'acudeix als genolls. Problemes en el genoll, problemes en els peus. Molts d'ells venen derivats de o falta de preparació o falta de tècnica. És a dir, què estem fent quan estem corrent? No estem o prou preparats per assumir això o directament no sabem com fer-ho bé. Quins són els beneficis de córrer? Hi ha gent que considera que s'han de fer altres esports perquè córrer tampoc és el més beneficiós pel cos. Quins beneficis ens aporta? Fes tot l'esport que puguis. El que passa és que córrer és una activitat que no et suposa molt d'extra. La idea és córrer, pots sortir a córrer sol, quan tens 5 minuts, quan tens 10 minuts, no has de trobar ningú, no has de trobar un equip. És un esport que tots n'hem de fer, que és molt senzill de fer. Ara el que et demanaré és que, mentre estem saltant, el que vull que notis és que el teu taló es recolzi sobre el terra en cada salt. Perquè quan estem corrent el que no farem és córrer només de puntetes. Hem parlat dels beneficis de córrer. Per qui estaria contraindicat? Qui no podria córrer o quines lesions farien que córrer no fos el més adient? Hi ha moltes patologies o molts problemes que sí que no estaria indicat per córrer. Però és algo que estem parlant de problemes mèdics concrets, que en tot cas hauria de ser un metge, que, com amb tot esportista, recomanem revisions mèdiques, portar-les al dia, saber en tot moment quines són les teves limitacions, que és el bàsic per començar a fer qualsevol tipus d'esport, no només córrer. Doncs ara, per posar en pràctica això, sortirem a córrer una estona. Anem. Jo com estic? Descalça. M'han convençut i al final he fet unes quantes voltes descalça per això que comentaven ells, de que els nostres peus són la part més protegida del nostre cos durant molts anys a la nostra vida i que precisament quan correm descalços o fem qualsevol activitat descalços els estem despertant i ens ajuden, el que ens comentava el Marc, a poder tenir tot el cos ben estirat i l'esquena ben recta per poder córrer bé. Avui he après a córrer, tot i que evidentment ja en sabia, i he après que el més important no és la velocitat, no és la resistència, sinó que és la col·locació del cos i mantenir una tranquil·litat muscular i una respiració profunda.